Primer de tot, donar la benvinguda i les gràcies a les companyes i veïnes que estan avui aquí amb nosaltres i dir que, bueno, que avui iniciem un cicle al districte, no direm que és un nou cicle perquè això s'ha per veure i parlem aquí 4 anys, però tenim una molt bona notícia, i és que Francina Vila no tornarà a trepitjar aquest espai. I només això ja és molt bona. Francina Vila està regida del consens absolut en contra seva. En segon lloc, l'Anna la benvinguda de Barcelona en Comú i a la Mercedes Vila, regida del districte. Hem de dir que, no obstant, no negarem que és la benvinguda amb una certa decepció, perquè, de nou, les persones que venen a governar el nostre districte estan imposades pel centralisme de l'Ajuntament de Barcelona. Algú, de nou, que no coneix els barris i que no participa de les seves lluites. Tot i això, confiem que ho farà una actitud ben diferent a la que ha caracteritzat el govern dels municipals dels darrers anys. Pel que fa al nostre vot, és un vot en blanc. Un vot en blanc que mostra de rebuig als partits que han estat gestionant la misèria durant 36 anys. És la nostra negació entre un joc de repartiment de cadires que fa massa anys que dura. Els nostres presidents, de nou, han estat cuinats i tancats als despatxos de Casa Gran, de l'Ajuntament de Barcelona. Tot i repartint-se les presidències entre els diferents partits polítics, simulant una falsa pluralitat. La tasca de la presidència, a més, és estrictament protocolària, de manera que no hi ha possibilitat ni intervenció en la manera de fer política, ni en democratització de l'òrgan, o en descentralitzar la política als nostres barris. Això sí, dona dret a cobrar dietes. La CUP Capgira en Barcelona venim al districte a ajudar a forçar un nou cicle basat en la mobilització i en la construcció d'estructures de poder popular per superar unes situacions caduques i, per dir-ho suaument, extremadament limitades, com aquesta on estem avui. Per això no estem d'acordada a ningú per donar una falsa imatge de participació ciutadana. No ajudarem a fer veure que les decisions de ciutat es prenen als barris, perquè no és així ni mai és així, i mai ho serà mentre existeixin unes institucions que perpetuen aquest sistema. Considerem que cal dotar els districtes i barris d'autonomia, de pressupost i legitimitat, mitjançant òrgans participatius reals i efectius, i una redefinició dels marcs competencials. Treballeu contra la misèria que ha generat el capitalisme als nostres barris i ens tindreu al costat. Sigueu gestors de la misèria com els darrers governs que hi ha tingut la ciutat i ens tindreu endavant. Venim a portar veu del carrer. Venim a construir des de baix i pedra a pedra, perquè mai més no se'ns pugui imposar un projecte de ciutat basat en tractar-nos a totes com a figurants sense frase en un parc temàtic, el parc temàtic en què s'ha convertit aquesta ciutat. Moltes gràcies.